Okay. Hola, bona nit. És difícil relacionar-se amb vosaltres perquè no us veig. O sigui que només veig una cosa en ombra. Ara! Vale. Doncs, si voleu interrompre'm, em podeu interrompre. O sigui que no hi ha cap problema. Sé que no ho fareu, però estic disposat a combatre i a baixar per parlar amb vosaltres. Bueno, primer de tot, gràcies als organitzadors per convidar-me a venir. Gràcies al Quim per presentar-me. El Quim s'ha de dir que, a més de conèixer-nos des de cinquè, va ser el que va portar el ram de flors a la meva senyora. O sigui que aquí hi ha molta... En fi, o sigui que heu de descomptar totalment, no, totalment no, però el 75% de les coses que el Quim diu sobre la meva persona. Trobo molt encertat per començar el títol de la sèrie, no? Un país normal. Em sembla un títol meravellós, com em deia, de fet, el president del Consell de la Transició Nacional, en Carles Viver i Pissunyer, em deia: tinc moltes ganes d'arribar a viure en un país normal, perquè un país normal és un lloc en què el govern governa i els ciutadans són feliços, no? I ell em sembla que té unes ganes extraordinàries de jubilar-se, no? De jubilar-se, diguem-ne, d'estar en consells, però de jubilar-se d'aquesta discussió eterna sobre tantes coses. Jo crec que una part de la felicitat que esteu vivint, això de la pregunta, és que ja no hem de discutir la pregunta, no? Perquè cada dia, cada moment, no hi ha altra cosa que la gent que et pregunta: i quina és la pregunta? I com serà? I tu què saps? Jo, que no sé res, perquè sóc un conseller àulic, que vol dir que els polítics fan i desfan sense fer-me cas, doncs he de dir: no sé res. O sigui, però en fi, o sigui, un país normal, fantàstic. Crec que és l'objectiu, l'objectiu fantàstic, no? Bé, us he de dir que a mi m'han pagat per venir a parlar sobre internacionalització. O sigui que això de la pregunta i la data no és el contracte. O sigui que no podré dir res, No podré dir res. Bueno, va, alguna cosa sí. La primera que diré és que em sembla que no han triat aquest dia perquè és l'aniversari de l'emperadriu Sisi. Em sembla que això és cert, que no és per això, no és per això, Però després, si em feu preguntes, doncs valoraré en el possible què em sembla, no? Què em sembla. Aviam, jo havia pensat parlar sobre aquest procés d'internacionalització i parlar bàsicament de tres coses. Em sembla que tallaré la tercera, perquè així tenim més temes per parlar del tema candent del dia, no? La primera cosa que volia fer era parlar una mica del procés, diguem-ne, d'autodeterminació, la consulta, el dret a decidir, en el marc internacional. És a dir, tot aquest procés, bàsicament el que volem és arribar a un país independent, o almenys aquest m'han contractat per arribar fins a aquest punt, i ajudar en això, i com aconseguir el reconeixement per part dels altres països. I per tant, em dedicaré una part, diguem-ne, enquadrar el procés dins del que podríem dir és el dret internacional, els principis internacionals, com ho tenim, no? Com ho tenim. I la segona part serà més concreta sobre la Unió Europea, no? Que és el gran tema, és el que el govern espanyol utilitza per espantar els empresaris de Sant Cugat i els treballadors de Sant Cugat. I els pensionistes de Sant Cugat ja han entès que les pensions les paguen els empresaris i els treballadors de Sant Cugat. Val? I per tant, em sembla interessant, doncs, parlar sobre aquest tema de la Unió Europea i què hi ha en això, no? Si hi ha temps, que dubto que sigui el cas, potser volia parlar també dels arguments que es podrien fer servir de cara a legitimar, justificar aquest procés a l'exterior. Però, i ho dic perquè potser no sembla important, és una cosa que en aquests moments, per sort, els polítics
ara sí que els hi toca defensar aquest procés. No? Fins ara, com que no sabia, no passava res, doncs, clar, no deien res. No? Ara, realment... ara, també és cert que a mi m'han vingut algunes persones explicant-me que doncs, el típic empresari que ja va en un avió i que no sap què explicar, o sigui, quan li pregunten i què passa, i ara s'ha acabat, no? Almenys ara ja podem dir doncs, data pregunta. Deixeu-me començar pel primer tema, que és el procés, si voleu, d'autodeterminació, del procés cap a un estat sobirà, com s'emmarca internacionalment. No? I com deia, en aquesta discussió hi ha dues coses importants. La primera és que el que volem és assolir el reconeixement d'altres estats. I aquest és el primer pas. I el segon pas és tenir capacitat perquè puguem formar part dels tractats i d'aquelles organitzacions o institucions internacionals que ens interessin o que els catalans els interessi, que ens convinguin o que us convinguin. Quan pensem en el marc internacional, hi ha dos escenaris en tot procés de secessió o de creació d'un estat independent. Hi ha dues formes de fer-ho. I no, això no és una cosa que no sapigueu. Hi ha un procés, diguem-ne, de secessió pactada, és un procés en què l'estat, pare o mare, doncs, o l'estat existent, pacta amb la part el procés de secessió, i després hi ha processos de secessió no pactats, que no hi, en els que no hi ha acord. Els processos de secessió pactats són fàcils, són uns processos, de fet, que en el dret internacional no hi diu res, o sigui, de fet, els estats de fora d'aquells que estan negociant la separació no els importa, no intervenen, perquè és un procés que es fa a dins de l'Estat, es negocia, les parts quan se separen ho comuniquen i s'ha acabat. Això és el que va passar, per exemple, amb Txecoslovàquia, quan Txèquia, que és un nom horrible, hauria de ser Bohèmia, Moràvia, però Txèquia i Eslovàquia es van separar, van comunicar a Nacions Unides que se separaven i Nacions Unides automàticament els va incorporar als dos països com a membres de Nacions Unides. És a dir, que el dret internacional, la comunitat internacional, no hi participa. Aquests són els casos que tenim més presents nosaltres. No? És el cas del Quebec i és el cas d'Escòcia. Són casos interessants perquè en aquests casos, fixeu-vos, les constitucions, en el cas del Canadà, a la Gran Bretanya no hi ha constitució, però la pràctica, diguem-ne, fixem-nos en el cas del Canadà, la Constitució del Canadà no admet la possibilitat d'autodeterminar-se. De fet, només en aquests moments hi ha un país del món que tingui una Constitució on es regula l'autodeterminació, que és Etiòpia, en el seu article 130. Sí, clar, m'ho he empollat perquè he de venir aquí, m'han de pagar, he d'anar a sopar, he de treballar-ho, això. Val. Sí, Quim, és així. En el cas de Canadà no hi ha regulació del dret d'autodeterminació, però quan els quebequesos van voler començar un procés de secessió, el Tribunal Suprem del Canadà va dir, aviam, nosaltres no tenim aquest dret regulat, però com que hi ha un principi que es diu principi de democràcia, doncs el que acceptem és consultar els quebequesos, i si guanya el sí en aquesta consulta, començar un procés per renegociar la Constitució, introduir el concepte d'autodeterminació en la Constitució i deixar els quebequesos sortir. Això és el cas de secessió, diguem-ne, pactada, que en certa forma seria l'ideal nostre. No? És a dir, un procés en el que la gent, tot i que no és possible, en principi, en aquesta Constitució, separar-se, doncs tenir un tribunal constitucional raonable, no? En fi, una cosa normal, no? I que acceptessin la possibilitat d'integrar la diferència i de tallar-se la mà simpàticament. No? Això és el que fan al Canadà, o el que van fer al Canadà. En el cas escocès, el que han fet és acordar
Vam fer un acord el 15 d'octubre del 2012 en què les dues parts, la Gran Bretanya i Escòcia, van pactar fer un referèndum. El govern britànic va delegar competències al govern escocès per fer el referèndum i es van comprometre en la seva última clàusula a gestionar amb bona voluntat el resultat del referèndum. En aquestes secessions el que hi ha és un principi d'acord per la secessió. Per què em detinc en aquest punt? No? Perquè aquest és el gran problema d'Espanya. No? El problema d'Espanya és el següent, és que en aquests casos d'Escòcia i del Quebec, la mateixa consulta és el reconeixement del pacte. El reconeixement de la possibilitat de fer una consulta és, en el fons, implícitament reconèixer, pactar la secessió. I és per això que en el cas espanyol no volen fer-ho, a part de que perdrien reconèixer la possibilitat de la consulta és doncs, ser un gentleman i ja procedir a fer la secessió. I per això hem tingut tants problemes. No? Això ens aboca en aquests moments, de moment, perquè la política doncs, canvia tot i a lo millor quan passi tot el govern de Madrid vindrà amb una proposta de tercera via. Tot això no s'ha acabat. Encara queda un camí llarg. Ens aboca a pensar en el procés de la secessió no pactada. Què passa quan no hi ha secessions pactades? Què passa quan hi ha independències, diguem-ne, unilaterals? Aquí el dret internacional diu el següent. El dret internacional o les normes internacionals, en primer lloc, sí que reconeixen un principi d'autodeterminació. És un principi que, diguem-ne, cristal·litza en els punts de Wilson davant del Senat dels Estats Units a finals de la Primera Guerra Mundial, que en certa forma s'incorpora en l'esperit de la Lliga de Nació, de la Societat de Nacions després de la Primera Guerra Mundial i que finalment es reconeix en la Carta Fundacional de Nacions Unides. Nacions Unides reconeix en aquella carta el principi d'autodeterminació dels pobles. Ara, una cosa és el principi, després és el dret. El dret regulat d'autodeterminació en el sentit de, diguem-ne, la possibilitat de fer una secessió sense acord que obliga, si voleu, obliga els altres estats a reconèixer l'estat que se separa. En aquest cas, en aquests moments, en el dret internacional, només s'accepta aquest dret d'autodeterminació per descolonitzacions. O sigui, només en aquells casos que ens consideren, ells en diuen a la Carta Fundacional administració fiduciària de territoris, o sigui, les colònies, doncs en aquests casos el món accepta un dret de secessió unilateral que implica, diguem-ne, un reconeixement per part dels altres estats. Això és difícil per nosaltres, tot i que em sembla que el general Prim ja havia dit que Catalunya era una colònia, però, aviam, jo no sé si en Prim ha estat traduït a l'anglès, però és difícil, no?, sostenir aquesta idea. Ara, això no vol dir que la possibilitat d'autodeterminació estigui prohibida. Una cosa és que hi hagi un dret d'autodeterminació per casos específics, una altra cosa és que aquells estats que es vulguin separar unilateralment ho puguin fer. En aquest sentit, no hi ha cap prohibició. No hi ha cap prohibició. És a dir, les absolutes mentides que hem arribat a sentir del ministre Margallo són això, són mentides, com diu un dels meus companys del col·lectiu Wilson, mentides podrides. Mentides podrides. És un economista, no parlen gaire bé els economistes i diuen coses molt estranyes, però és així, és una mentida podrida. És una mentida podrida perquè sabem de casos que no són colònies que han anat a través, on s'han creat estats a través d'un procés unilateral.
Bangladesh, quan se separa del Pakistan, als anys 70, i el cas de Iugoslàvia. A més, sabem que és possible autodeterminar-se perquè el Tribunal Internacional de Justícia va emetre un dictamen l'any 2010 sobre el cas de Kosovo. Va ser demanat pel Consell de Seguretat de Nacions Unides, li van demanar al tribunal la seva opinió sobre el cas de Kosovo i el tribunal diu: nosaltres som un tribunal, nosaltres no fem lleis, per tant, molt diferent del Tribunal Constitucional espanyol, només podem opinar, només podem opinar. El que sabem és que tot i que no hi ha un dret regulat, no hi ha cap prohibició. Diguem-ne que és un principi angloamericà, allò que no està regulat està permès. Les úniques limitacions en aquesta possibilitat de determinació són bàsicament dues: una, que no hi hagi un recurs, diu el tribunal, il·lícit a la violència, o sigui que fins i tot si el recurs és lícit podria justificar-se, un recurs il·lícit, i que es respecti, i ara diré una cosa en llatí que queda molt bé, el principi uti possideti, és a dir, el principi de que quan hi ha una secessió no poden aprofitar els estats per reconstruir les fronteres entre estats. És a dir, si hi ha un procés de secessió d'Escòcia, Irlanda no pot utilitzar això per quedar-se les Hèbrides, per exemple, no? O envair Gales, això no pot ser. Però sí, però dins de l'estat sí que es pot fragmentar, es pot dividir. Per tant, un escenari complicat, però un escenari de possibilitats. Res a veure amb les mentides del govern espanyol. He de dir que jo, aviam, no entenc quins són els assessors del govern espanyol, no? Perquè de dir tantes mentides, al final, quan diuen coses que són veritat, tampoc la gent no les creu. O sigui, és una absurditat, això, no? És una cosa absurda, però en fi, és el seu problema. Això ens du, en aquest escenari obert, a considerar el segon tema, que és el tema de la Unió Europea. En el tema de la Unió Europea, la primera cosa que hem de dir, la veritat, és que els tractats de la Unió Europea no diuen res sobre un supòsit de separació d'una part de la Unió Europea, d'una part d'un estat membre de la Unió Europea. És allò que es diu ampliació interna. No hi ha cap tipus de referència en aquest tipus de processos. Per tant, només ens podem aproximar a aquest problema fixant-nos en intentar interpretar els textos dels tractats. Hem d'interpretar els textos dels tractats. Quan mirem això, la primera diferència que hem de fer, potser, és distingir entre secessions pactades i secessions no pactades, no? Precisament per les coses que havia dit abans. Amb una secessió pactada el que passa és que hi ha un acord de cavallers o de dames que diuen: fem el referèndum, si surt que sí, ens donem un temps de negociacions per partició de patrimonis, de deutes, del que sigui, per regular les coses, per minimitzar els costos de traspàs de competències, etc. I probablement dins de la Unió Europea aquestes dues parts anirien, no ho sabem, però anirien a Brussel·les a comunicar aquest procés, i probablement en el moment en què, si la part que se segrega està interessada a quedar-se dins de la Unió, probablement seria automàtic el moment de declaració d'independència amb l'accés, diguem-ne, de l'estat nou a dins de la Unió Europea. Aquest és el cas de, jo crec que és el cas que aplicaria a Escòcia. El govern britànic a vegades juga ambiguament, però bàsicament és aquest
l'escenari més plausible. Per això, en principi, ens hagués interessat per fer potser la pregunta. Ens va bé fer-la els dos al mateix any i encadenar una mica, lligar-nos a Escòcia en aquest procés. I ens interessaria que guanyessin els del sí. Què passa quan no hi ha acord? No? Espanya bàsicament utilitza l'article 49 dels tractats. No? L'article 49 dels tractats el que diu és que per acceptar un estat dins de la Unió Europea es necessita el consentiment de tots els estats de la Unió. Per tant, unanimitat i, per tant, efectivament, capacitat de l'estat espanyol de vetar un nou estat dins de la Unió. El primer que s'ha de dir és que l'estat espanyol utilitza aquest article per raons clarament estratègiques. Per què? Doncs perquè fa unes setmanes li vaig sentir dir al Ramon Obiols, que em va sorprendre, però bé, no, bé positivament, bueno, no sé si positivament, però sí, suposo que sí, em va deixar perplex. Deia, en aquest país hi ha hagut una majoria independentista des del 1714, que si hagués pogut, hagués apretat el botó de la independència. Bueno, ara són dos botons, els de fer sí, sí, però no ho sabia, ell no ho sabia això. Però, per què no? I es va quedar aquí, no? I bàsicament, per què no ho hem fet abans? No? Doncs perquè el sistema, o sigui, la situació d'Espanya, però també el sistema internacional, no ajudava. No? El món, fins que el va globalitzar els Estats Units, i anava a dir, el vàrem globalitzar, però no hi era jo, i Europa, no? Era un món tancat, de fronteres tancades, per tant, el mercat espanyol era molt important, era un món molt difícil, molt complicat, d'una gran tensió entre estats. He començat a llegir aquest llibre de Gaziel, publicat pels Senyors de la Vanguardia, bàsicament, que es diu Tot s'ha perdut, i els primers articles fan referència, Quim, això has de llegir-ho, fa referència als... els fundadors d'Acció Catalana. I en Gaziel diu, tots són amics meus, però són uns il·lusos perquè estan apel·lant a França o contra Espanya, però en el fons a França és pitjor que Espanya. No? Però el llenguatge que fa servir és un llenguatge que és estrany avui en dia, perquè Espanya i França són dos estats d'una gran, diguem-ne, violència, no explícita, però que clarament enfrontats amb els seus interessos estratègics, que si poden faran mal a l'altre i tal i qual. No? Això ha passat, ha desaparegut. No? I per tant, aquells constrenyiments, aquelles limitacions, aquelles impossibilitats que no ens permetien apretar aquell botó, el doble botó, jo crec que han anat desapareixent. Si un mira el que està fent la Unió Europea, que no fa gaire, però no fa gaire coses, però amb Ucraïna, doncs això no és, aviam, no és que la Unió faci gaires coses, però fa moltes més de les que faria els països d'Europa abans. No? Hi ha un context molt diferent. No? Per tant, el món és diferent. I, a més, Espanya, com deia abans de les pensions, jo crec que Espanya ha perdut la batalla de la viabilitat, no? de dir és inviable. Aquesta batalla està perduda. I, per tant, l'única eina que tenen és utilitzar la Unió Europea com a gàbia. No? Per això en Margallo és el que surt. Potser és l'únic que sap parlar bé, però és ell, no? Perquè ell és l'instrument per tenir-nos a dins, o tenir-vos a dins de la gàbia. Ara, la pregunta, o sigui, és una cosa molt lletja, no? O sigui, utilitzar la Unió Europea, un estat
eminentment feble utilitzar la Unió Europea per engabiar part dels seus ciutadans. És molt lleig. No? I la qüestió és cert o no? No? En aquest sentit, hi ha hagut veus a la comissió dient que, efectivament, els tractats i l'article 49, quan l'utilitzes, vol dir que Catalunya quedaria fora de la Unió Europea. Això és algú d'això en diu la doctrina Barroso. I també hi ha alguns juristes, que diuen això. Per mi, abans de dir si el senyor Barroso està equivocat o no, he de confessar-vos que a mi no m'agrada gens el senyor Barroso. No l'he vist així, però la meva senyora sí, que està a Princeton, i va dinar amb el senyor Barroso i no li va agradar gens. I encara me n'enfio, de l'Alícia encara me n'enfio. Bé, també tinc la meva cunyada, la germana de la meva dona, treballa a Brussel·les i tampoc li agrada el senyor Barroso. Per tant, ja són dos persones i que són de fiar. I a part de que no, a mi no m'agrada el senyor Barroso, és que a més l'actitud del senyor Barroso és molt, diguem-ne, poc honorable. Per què? Perquè el que està fent és que està tractant de manera desigual els ciutadans de l'Estat espanyol. Està tractant, o si voleu, està tractant de manera desigual la gent d'Escòcia i els anglesos. Està tractant de forma diferent els unionistes escocesos i els independentistes escocesos. No? Per què? Perquè està donant informació dubtosa que està canviant els costos d'una part. I és un senyor que, en principi, ha de servir a tothom. És el president de la comissió, per tant, hauria de tractar a tothom. A part que està, bàsicament, usurpant funcions judicials. És a dir, està interpretant una cosa que hauria de fer el Tribunal de Justícia Europeu. En aquest sentit, el senyor Barroso és totalment diferent del senyor Rehn. Jo he vist el senyor Rehn i el senyor Rehn, quan se li va fer la pregunta, de fet, li vaig fer jo la pregunta, què passaria, i li vaig fer per Escòcia, si Escòcia decidia separar-se de la Gran Bretanya, es va negar a contestar, que és la forma normal de fer les coses. T'has de negar perquè no ho saps i perquè més tractaries desigualment a les parts. En tot cas, tornem a la part jurídica. Havia de desfogar-me, amb el senyor Barroso. Tornem al problema jurídic. I aquí el que vull fer és, sobretot, fer servir un article d'un ex-jutge del Tribunal de Justícia Europeu, el professor David Edward, i faré servir una altra persona, que això està molt bé, o sigui que no sóc jo, sinó que és una altra persona, és un escocès que a més es declara moderat, unionista moderat. O sigui que a part d'unionista més és moderat. En les seves paraules, en aquest article, i ell el que diu és... L'article 49 d'unanimitat per entrar a la Unió Europea no és sobre ampliació interna. Per tant, no és fàcil aplicar aquest article. Aquesta és la primera cosa que diu. Però la segona cosa que diu una persona que va ser jutge del Tribunal de Justícia Europeu i que està interessat en que Escòcia es quedi dins de la Gran Bretanya, diu, després de l'article 49 hi ha l'article 50. I l'article 50 el que diu és que tot estat que vulgui sortir de la Unió Europea, tot estat que vulgui sortir de la Unió Europea ha de negociar la seva sortida amb la Unió Europea. Ha de negociar la sortida i l'acord de sortida ha de ser aprovat per una majoria del Parlament Europeu i per una majoria qualificada del Consell Europeu. Per tant, sortir no és fàcil. I fins i tot, si decideixes, no estàs d'acord amb les condicions de sortida votades pel Parlament d'Europa, l'article 50 diu has d'esperar-te 2 anys. 2 anys. O sigui que et poden expulsar... No, perdoneu. Pots sortir, però has d'esperar 2 anys. L'article 50 no és sobre territoris que se separen. És sobre països
que volen marxar. Per tant, no és de directa aplicació. Però és contradictori amb l'esperit de l'article 49. Val? Per tant, els dos els hem de quadrar. I el jutge Edward el que diu és, bé, si volem unir aquests dos articles, el que hem de fer és fer-ho mirant l'esperit dels tractats. L'esperit dels tractats. Que és, de fet, hi ha una sentència molt antiga del Tribunal del Mercat Comú Europeu en aquell moment, que ja va dir quan les normes no deixin clar la solució, hem d'anar a l'esperit dels tractats. I l'esperit dels tractats, bàsicament, el trobem primer en l'article 2 del Tractat de la Unió Europea, que diu que la Unió Europea està fundada, i llegeixo, en la dignitat humana, la llibertat, la democràcia, els drets humans, inclosos els drets de les persones que pertanyen a minories. Però és que, a més, l'article 4, en el paràgraf 3, diu els estats membres de la Unió Europea han de sempre comportar-se seguint el principi de cooperació sincera. S'han d'ajudar entre si mateix, entre ells, amb un respecte mutu complet. I no poden prendre cap mesura que posi en perill els objectius de la Unió. Per tant, si no tenim articles que o són contradictoris, i si l'esperit dels tractats apunta en direcció contrària a la forma d'actuar del senyor Margallo, vol dir que aplicar, que creure en aquesta doctrina Barroso és una barbaritat. No? Ara, jo no dic que sigui la inclusió automàtica. El que dic és que no ho sabem. Que haurem de navegar en una certa incertesa, però que no ens hem de deixar enganyar per la utilització partidista de l'Estat. Crec que el nostre avantatge, i per això és interessant, és que nosaltres hem de, o tenim aquesta possibilitat, no? Que en comptes de dir, ells diuen que no a tot, i nosaltres en comptes de dir que sí a tot, excepte el sí aquest dels botons, hem de dir, no, escolteu, és que això és ambigu, o sigui, hi ha moltes possibilitats, el món és obert i per tant serà polític, serà una qüestió política. No? I aquí és on entra el problema de fins a on és creïble l'amenaça d'Espanya. Aquesta amenaça de que quan ens expulsin ens morirem tots, fins i tot aquells que no vivim aquí, etc. És cert o no? No? O només és una amenaça que després per les inversions de fora, per la mobilitat de la gent, per les infraestructures, pels trens, pel comerç, tot això impedeix que Espanya doncs, compleixi amb les seves amenaces. Clar que també us he de dir que a Espanya hi ha aquella dita d'allò más vale barcos sin honra, más vale honra sin barcos que honra que es barcos sin honra. No? Per tant, clar, vull dir, ara no, han perdut un submarí, no? Val. Acabo, perquè sé que no és el tema del dia. Què passaria si hi hagués exclusió? Què passaria fins i tot en el cas que hi hagués exclusió? Jo crec que hi ha tres coses que ens interessen en aquest país, que una és la llibertat de comerciar, la segona és la circulació de persones i la tercera és la moneda, l'euro. Llibertat comercial, o sigui, és possible que hi hagi llibertat de comerç, és possible mantenir un espai sense aranzels. No? La part més interessant d'això és que, de fet, la Unió Europea en aquests moments accepta la possibilitat d'establir acords de cooperació, acords comercials, amb altres entitats, i de fet els articles no diuen estat, sinó diuen tota mena d'organitzacions. Per tant, l'Ajuntament de Sant Cugat podria anar demà
a Brussel·les a fer un acord de cooperació amb la Unió Europea. I aquests acords es poden aprovar per majories qualificades. Per tant, el vet no existeix. Per tant, és possible, i de fet les negociacions que s'estan produint sobre Kosovo demostren que hi ha un espai fins i tot per evitar o per reduir, per minimitzar l'amenaça d'Espanya. El segon gran tema és la circulació de persones, i en aquest sentit em sembla que per nosaltres també és important recordar que la mateixa Constitució espanyola diu que no es pot privar de nacionalitat als ciutadans d'origen. No? I per tant, sobretot si Espanya no reconeix Catalunya, per això mateix, en principi, sembla que és possible imaginar la possibilitat de pertànyer com a persones a l'espai d'Europa. Finalment, i acabo aquí molt ràpidament, els euros. No? Bé, jo crec que ara ja ho sabem, que hi ha una sèrie de països que fan servir l'euro i que no són part del sistema, de tot l'entramat institucional, no participen en el Banc Central Europeu, etc. No? Per tant, l'euro no és una cosa que es pugui treure. Si el país està interessat en tenir euros, que també és un debat a fer, però això seria masses debats, masses preguntes, no? En tenim dos ja, no en fem més. Seria possible. No? I la segona cosa és que les entitats financeres, fins i tot si Catalunya quedés fora del sistema de l'euro, les entitats financeres que actuen a Catalunya podrien accedir a la liquiditat o la liquidesa del Banc Central Europeu a través de les seves matrius, de les seves sucursals que tinguin establertes en països de la zona euro. Sempre que compleixin amb els requisits del que diuen ser una entitat de contrapartida, que vol dir bàsicament que són solvents financerament, i segona, que estan supervisades per les autoritats competents d'Europa o de l'espai econòmic europeu. Per tant, fins i tot en aquest cas d'exclusió, que no és evident, on la part política és essencial, i per això ens interessa tant que el procés mateix legitimi el país, als ulls de la gent, no? dels països, dels altres països d'Europa, fins i tot en aquest cas podria haver-hi solucions. Per tant, tenim un escenari d'il·lusió, vull acabar dient, per fi tenim pregunta, això ens va bé perquè fins ara era difícil saber què fèiem, on estàvem. La part internacional compta, és una part que té, no és fàcil, però no és impossible, no és suïcidar-se, al contrari, tenim molts mecanismes, moltes possibilitats, i el que hem de fer és jugar les cartes bé, hem de fer que el govern, que els partits ho facin bé, discursivament, jo crec que per això, almenys en el sentit d'unitat, és fonamental tenir aquesta unitat, perquè permet fer el primer pas, que és sortir en els titulars del món dient els catalans volen votar. No? I això ha de portar a fer possible que el país, si ho vol, sigui independent, sigui reconegut, i malgrat que hi haurà moments difícils, jo crec que hi haurà moments difícils, que finalment aconsegueixi allò que vol, que és ser un país normal. Us deixo això aquí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Carles.